pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Els índexs de criminalitat a Gandia augmenten. El grup Ràdio Gandia segueix com a líder entre els mitjans de la comarca. Segons l'últim informe emès pel Ministeri de Defensa i publicat recentment, en 2023 s'han registrat 4.855 infraccions penals, un 10% més que l'any 2022 a Gandia. Quant al tipus de delicte, la majoria són robatoris, però criden l'atenció per la seva gravetat. Les 6 violacions que es van cometre a Gandia en 2023 també es van produir 35 delictes contra la llibertat sexual, 4 intents d'homicidi o assassinat i un assassinat consumat. Per cert, una altra dada per a tindre en compte, els delictes per mitjans tecnològics que han crescut fins a un 70%, el sociòleg Josep Alandete analitzava aquestes dades i destacava la necessitat d'educar a la societat en l'ús de les noves tecnologies. Pel que fa als delictes sexuals i violacions, Alandete assegurava que fa anys es creia que amb educació es podria previndre, però s'ha demostrat que es necessita molt més. Abans deien no en l'escola perquè els pares no ho feien, i ara és que ni en l'escola perquè és al marge de tots els canals familiars, institucionals, que mitjançant unes males pràctiques, els nostres joves tenen una mala educació sexual. Destaca també l'augment del tràfic de drogues, que ascendeix en més d'un 70%. A Oliva, l'increment de la criminalitat ha sigut només del 0,5% aquest passat any, amb un total de 1.241 infraccions. El Partit Popular de Gandia ha lamentat que el port de Gandia s'hagi quedat fora de l'acord sobre els mapes de la xarxa transeuropea de transport, una decisió que per al president del Partit Popular de Gandia i diputat autonòmic Víctor Soler suposa un nou gest del govern del Partit Socialista cap a Gandia, atès que han estat precisament els socialistes els que no han donat suport a la iniciativa popular per a que el port de Gandia quedés dins d'este mapa d'infraestructures. Recordem que la xarxa transeuropea de transport vertebra el territori europeu i es compon de línies ferroviàries, com el corredor mediterrani, a més de carreteres, ports o aeroports. A este plantejament inicial, el Partit Popular Europeu havia presentat diverses esmenes, entre elles la inclusió del port de Gandia, però finalment els socialistes no han donat suport a esta petició. Ràdio Gandia continua líder indiscutible de la comarca. L'Estudi General de Mitjans ha publicat avui les dades d'audiència de la primera onada del 2024 i el grup Ràdio Gandia continua sent líder indiscutible entre els mitjans de comunicació de la comarca. 18.000 oients diaris sintonitzen cada dia aquesta emissora, són 8.000 més que la COPE. A més, els 40 Gandia continua sent la cadena líder en el segment de les musicals, amb 7.000 oients diaris, que són 7.000 més que la primera onada de 2023. El grup Ràdio Gandia és líder a la Safor entre les cadenes generalistes i també entre les temàtiques des que existeixen dades de mesurament. Davant això, només podem donar-los les gràcies per la seva fidelitat, per la seva companyia i també reafirmar el nostre compromís de continuar treballant amb honestedat i vocació per a continuar sent el mig referent a la comarca. Gandia ha fomentat l'activitat física amb la 5a edició de les Jornades de Salut Comunitària. Se celebraran demà divendres en horari de 9 a 14 hores en la sala d'actes de la Casa de la Cultura. La temàtica d'enguany versa sobre la promoció de l'activitat física en entorns laborals. Un any fem sempre per lo que és la ciutadania en general i l'any següent és per a tècnics. Aquest any, per tant, ens toca l'adreçat a tècnics, tot i que vindran participants del projecte que tenim, que estem fent de Gandia Activa, i persones que estan en aquesta taula de salut que tenim a l'Ajuntament de Gandia. Enguany, les jornades es dirigeixen, per tant, a tècnics locals vinculats a àmbits de salut, esport, urbanisme i atenció a la població vulnerable, a més de personal d'atenció primària i salut pública.
Al llarg de la jornada s'oferiran xerrades i taules redones que abordaran temàtiques com el sedentarisme i la reflexió sobre com l'administració local, des d'un treball intersectorial, pot afavorir el moviment de la ciutadania. Sabem que l'activitat física millora la salut tant física com mental. I, per tant, aconseguir que aquesta població no desdenyable, no, de 11 milions de persones, la puguem reduir, va involucrar també una millor salut i, per tant, que el sistema sanitari tampoc se sature. Frutas Amador patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia continua demostrant que a fer les coses mal no li guanya completament ningú, bueno, en concret, a la seua, entre cometes, directiva. Ahir van fer un recordatori per xarxes socials d'una cosa que havien convocat de forma totalment diferent i que, sobre la marxa, han canviat. El passat 27 de març, les xarxes del club anunciaven una assemblea informativa per al proper 3 de maig, enteníem que per a explicar com està el club, això sí, a sol·licitud dels propis socis. Doncs bé, ahir van recordar que el proper 3 de maig hi ha una assemblea extraordinària, cosa mai anunciada, i van, precisament, recordar que l'ordre del dia és explicar la composició de la junta directiva, detallar el pressupost del present exercici i també l'estat d'execució i el balanç de la situació. El més cridaner és que continuen fent les coses malament, ja que per estatuts l'ordre del dia ha d'entregar-se als socis mínim 15 dies abans, i realment ho han fet per xarxes i només 9 dies abans. I a més, també, acorralats, han decidit canviar el tipus d'assemblea. En fi, que com dèiem, ningú guanya a l'actual Club de Futbol Gandia a fer les coses malament. Frutas Amador patrocina els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.